Gràcies, presidenta, president, honorables diputats i diputades. Bé, jo crec que tothom és conscient de l'extrema gravetat del moment que vivim. Per primera vegada, o de la manera més significativa i més clara, des que existeix l'autogovern de Catalunya, des de fa 40 anys, les institucions de la Generalitat estan clarament en perill. Pesa sobre elles l'amenaça d'una intervenció de l'Estat que suposaria la seva suspensió de facto si s'apliqués l'article 155 en els termes establerts pel Consell de Ministres del Govern espanyol. És imperatiu, doncs, pensem, per fidelitat al poble de Catalunya, fer tot allò que estigui a les nostres mans per evitar aquesta desfeta de les seves institucions. I des d'aquest punt de vista, avui, president, recau sobre vostè una enorme responsabilitat. I som també conscients de la dificultat que això suposa. I hem estat testimonis al llarg del dia de les pressions diverses que s'han exercit sobre vostè. Però això només fa que subratllar l'abast i la importància d'allò que està en joc. I tots i totes som responsables d'això. Mireu, nosaltres també pensem que no és una bona cosa que no hagi aprofitat vostè la possibilitat d'anar a defensar la Generalitat que vostè presideix al Senat. Tots els camps de batalla són necessaris i nosaltres pensem que la política de les cadires buides és sempre una molt mala política. Nosaltres hem parlat moltes vegades de la gènesi d'aquesta crisi, n'hem parlat abastament en aquesta cambra, i de la responsabilitat cabdal, és cert, que incumbeix a la dreta espanyola i concretament als governs de Rajoy, sords a les demandes de la societat catalana. Però en aquests moments cabdals, vostè disposa encara d'alguns ressorts importants per intentar evitar una col·lisió institucional de conseqüències nefastes. I és cert que vostè ens ha parlat avui de la compareixença, de la insatisfacció, de la resposta, de la reacció del govern a les últimes hores, del govern espanyol a les últimes hores. Tanmateix, nosaltres li demanem, president, que no defalleixi, que faci servir tots els recursos i possibilitats que hi ha encara per evitar la catàstrofe. Sabem que més enllà de les declaracions altisonants d'uns i d'altres, la comunicació mai s'ha interromput entre l'executiu de Rajoy i el seu govern, el govern que vostè presideix, i cal agrair als qui han fet d'intermediari que hagin tractat de teixir ponts i possibilitats de contacte. Perquè si per a Catalunya la suspensió de l'autonomia fora desastrosa, el govern espanyol tampoc ignora, per la seva banda, les enormes dificultats i riscos de conflictivitat i de fracàs que suposaria iniciar el camí, fins ara inexplorat, del 155. Hi ha, per tant, un interès raonable, i nosaltres diríem una necessitat, d'establir, si més no, una treva, de parar màquines, de donar encara una oportunitat al diàleg, malgrat les dificultats i els greuges acumulats, i no li neguem els que vostè ha exposat aquesta tarda, president. Quines són aquestes condicions, aquestes necessitats, aquestes possibilitats? Convocar sense tardança unes eleccions autonòmiques anticipades? Suspendre sense ambigüitat qualsevol declaració unilateral d'independència? Vostè sap, sens dubte, millor que nosaltres mateixos, quins són els moviments que hauria de fer per mirar de desactivar l'amenaça del 155. President, nosaltres li demanem que els faci. Faci aquests moviments. Pensem que en té vostè l'obligació política i moral. De la mateixa manera que seguim demanant a tots aquells que han intervingut i que han facilitat aquests ponts de contacte, de diàleg, que no han acabat de funcionar, que tampoc defalleixin en el seu esforç de mediació i empènyer també l'altra banda a intentar restablir i trobar el seny per evitar aquesta topada que em referia. Nosaltres no li podem garantir, és evident, que el govern espanyol sàpiga reaccionar positivament a aquests gestos de distensió, que sàpiga finalment i de debò, sincerament també per la seva banda, avenir-se a dialogar. Nosaltres no som garants de la lleialtat del govern espanyol, però sí som garants de la nostra lleialtat. Ens avala, podem dir-ho amb orgull, una llarga història de lluita de les esquerres i del catalanisme popular en defensa de les llibertats i dels drets nacionals de Catalunya. Per això, nosaltres li diem que si avui fa els moviments necessaris per preservar l'autogovern, ens tindrà de totes al seu costat. I sense pretendre parlar en nom d'altres, goso dir que la recerca sincera i valenta de diàleg tindria el suport de totes les forces progressistes d'aquesta cambra i del país, conscients com som totes i tots, del greuge i del problema enorme que suposaria la suspensió de l'autonomia.
tindria vostè el suport del moviment obrer i del moviment veïnal, del món de la cultura, del jovent, dels col·lectius feministes, d'associacions professionals i empresarials, d'entitats de la societat civil, en un mot, dels representants d'una majoria social activa, transversal, que aquests dies ha estat defensant la democràcia i ha estat efectivament reivindicant al carrer la llibertat dels Jordis, que aspira de manera molt àmplia a poder expressar-se també en un referèndum pactat i que ara està demanant-los que dialoguin de debò, que negociïn fins al final, que no cremin les últimes oportunitats que queden, que no ens aboquin a l'abisme d'un conflicte insoluble. Però aquesta majoria social a què em refereixo, que és més necessària que mai, no la tindrà, ans al contrari, la dinamitarien si s'avancessin pel camí d'una declaració unilateral d'independència. Ja sap que nosaltres sempre hem estat fermament contraris, perquè no tenen vostès ni la legitimitat, ni la majoria social, ni els reconeixements per fer aquest pas. L'1 d'octubre fou convocat, s'ha dit aquí, i nosaltres ho hem dit també moltes vegades, després de violentar l'Estatut de Catalunya i la democràcia d'aquesta cambra. I, malgrat l'amplitud de la mobilització ciutadana d'aquella jornada i tot i l'admirable actitud cívica i exemplar davant de la violència policial que es va patir, no se'n desprèn als nostres ulls cap mena de mandat democràtic per proclamar una independència de Catalunya. Des d'aquest punt de vista, nosaltres contestem formalment i clarament la major de la seva tesi. No hi ha un mandat democràtic de l'1 d'octubre per proclamar la independència de Catalunya. Ningú ho reconeixerà així, ni aquí, ni a l'Estat espanyol ni a nivell internacional. Ni tan sols els representants dels observadors internacionals que van venir avalen aquesta tesi. Pretendre-ho, entestar-se en aquesta via, suposaria cristal·litzar una perillosa fissura, se n'ha parlat també, una fissura de trets cada cop més identitaris que s'ha anat perfilant en el si de la societat catalana i que constitueix als nostres ulls un gran perill. Però és que, a més, en l'actual conjuntura, una DUI, que seria purament retòrica, sense efectes jurídics ni possibilitat d'implementar-se, comportaria inevitablement la posta en marxa del 155, començant, sens dubte, com ha anunciat el propi govern de Rajoy, per la destitució del govern de la Generalitat, la posta sota control d'aquest Parlament, i molt probablement s'acompanyaria d'accions penals. Insistim, doncs, en la crida a la responsabilitat. Cal renunciar a aquesta aventura, cal renunciar a fer aquest pas irreversible que trenqui els ponts i que trenca les possibilitats de reconduir la situació. Catalunya no necessita més màrtirs, president. Ja tenim dues persones injustament empresonades i la feina que tindrem de treure'ls d'allí. No ens en calen més. Aquesta és, sens dubte, president, la decisió més important del seu mandat. Nosaltres li demanem que tingui el valor de desoir els aprenents de bruixot que l'estan empenyent cap al precipici. I avui els hem sentit bramar. Avui s'ha sentit vostè titllar de traïdor per gent que forma part de la seva majoria parlamentària. Això és molt seriós. Penso i peso les meves paraules. Crec que no necessitem èpica, sinó lògica, raonament, seny i una política encertada. Aquests sectors que avui criden i que demanen tirar pel dret, manifestament han pesat i pesen molt en el seu govern i en la majoria parlamentària que li dona suport. Però no són Catalunya. No són Catalunya. Només representen el sentiment d'una part. I vostè és el president de tot Catalunya. Dels independentistes i dels no independentistes, dels qui varen anar a votar el 1 d'octubre i dels qui una setmana després es van manifestar massivament també contra la independència. No els aboqui, president, a un conflicte civil. No faci, com deia fa uns dies Antoni Puigvert en un article, que hàgim d'anar a dormir somniant amb Escòcia i ens despertem a l'Ulster. Sigui el president de la majoria que des d'una posició com des d'una altra reclama diàleg. És en moments decisius per al país com en aquest en què li he de demanar, conscient de la dificultat, plenament conscient de la dificultat i d'aquestes pressions terribles que pesen sobre vostè, que assumeixi plenament el seu paper institucional. Faci vostè el que ha de fer per aturar el xoc. Respongui a l'angoixa creixent de la ciutadania. Nosaltres farem el nostre deure per defensar l'autogovern. Ningú té dret d'apostar al bé comú de l'autogovern en una juguesca particular o partidista. Ningú té aquest dret. Les institucions no pertanyen a cap partit ni a cap majoria parlamentària. I això, amb això no es pot jugar. President, li parla un federalista convençut
i un militant d'esquerres que s'adreça al cor i a la consciència d'un independentista com vostè. L'autogovern ha estat per nosaltres una conquesta democràtica del nostre poble i està en perill. I li diem que qui no sap defensar els drets adquirits mai podrà assolir-ne de nous. S'ha acabat un cicle, president, i això crec que pesa en l'ambient. El camí de la unilateralitat s'ha revelat intransitable. Avui, una fugida cap endavant, com la que representa un adull, fora el pitjor servei que es podria fer a Catalunya. I en primer lloc, a les seves classes populars, les primeres que veurien agreujades les seves condicions de vida enmig dels bloquejos i conflictes que comportaria la suspensió de l'autonomia. La política de com pitjor, millor, que sembla triomfar en el seu entorn, només representa una radicalitat impotent. La il·lusió que com més cru sigui l'enfrontament, més es mobilitzarà la gent i més simpaties atraurà la causa. Però és una il·lusió desastrosa. Cal sospesar el que hi ha en joc per mesurar aquest error. No estem només davant d'un conflicte entre dos governs. Estem immersos en la major crisi d'estat que coneix Espanya des dels anys de la transició democràtica, la pitjor. S'han trencat tots els consensos sobre els quals s'ha sostingut la convivència en les últimes quatre dècades. Els consensos socials, amb les polítiques d'austeritat, amb aquella cessió de sobirania a favor dels mercats financers que va representar la reforma de l'article 135 de la Constitució, els consensos institucionals amb el descrèdit de la política com a resultat de la corrupció, i conjugant-se amb tots aquests factors i enmig d'una assoladora crisi econòmica, l'explosió de la crisi territorial que avui arriba al seu punt més àlgid. És veritat, la sentència del Tribunal Constitucional l'any 2010 va obrir una esquerda en el pacte constitucional en escapçar un estatut acordat entre dos parlaments i referendat per les urnes. Si s'apliqués el 155 en els devastadors termes anunciats per Rajoy, quedaria anul·lat allò que va fer possible la transició i el suport massiu de la societat catalana a la Constitució, és a dir, el restabliment de la Generalitat. Enmig del conflicte, veiem la corona abandonar el seu paper d'àrbitre institucional i esdevenir una força beligerant. La monarquia, cert, sempre ha representat la preeminència d'unes elites, hereves del passat, que han conservat un gran poder i han limitat els avenços de la democràcia. Aquestes elites, davant les contestacions de l'ordre social i territorial, com davant les tensions d'una nova fase de la globalització, creuen ara arribat el moment de redefinir i refermar el seu domini. S'obren, per tant, podríem dir, temps constituents, temps d'incertesa. El futur està en disputa i el destí d'Espanya s'haurà de resoldre en els propers anys. O bé cap a una nova etapa democràtica i progressista, capaç d'encabir i d'articular la diversitat nacional dels pobles ibèrics, o bé cap a una involució centralista i autoritària. I d'una manera o d'una altra, el destí de Catalunya com a nació es resoldrà i és indissoluble d'aquesta disputa. Estem, doncs, davant d'una crisi d'Espanya i d'una crisi de claríssima projecció europea. I els referèndums celebrats aquests últims dies al nord d'Itàlia ens ho recorden. Per això resulta tan insensat voler sortir-se'n precipitant un xoc institucional amb el suport de menys de la meitat de la societat catalana. No necessitem, com els deia, èpica, sinó una estratègia d'àmplies majories favorables a l'avenç de l'autogovern, començant per la seva preservació i de sòlides complicitats a Espanya i a tota Europa. Des d'aquesta perspectiva, n'estem convençuts que resultarà decisiu el que acabi fent en aquesta crisi i en aquestes properes hores fins i tot una força com els socialistes, com el PSOE. I per això volem adreçar-los una crida fraternal. No hi ha reforma constitucional progressista que pugui arribar de la mà del 155. Tot el contrari, la seva aplicació prefiguraria la sortida reaccionària a la crisi territorial i social, el blindatge del seu poder amb què somnia la dreta. La facilitat en aquests dies, ho hem vist, en què el PP brandeix l'amenaça del 155 per parlar d'Euskadi, de Navarra i fins i tot del govern autonòmic de Castella-La Manxa, així ho demostra. Per tant, insistim en la nostra crida. Aquí tampoc cal defallir. Aquí cal que la possibilitat de pressió i d'exigència sobre el PP perquè mantingui oberta la possibilitat del diàleg ha de ser tota i ha de suposar un esforç que exigim i que demanem fraternalment als socialistes. Nosaltres els hi recordem, per això, i insistim en aquesta fermesa, sobre que justament a les últimes hores, el mateix debat sobre l'acord amb Ciutadans i el Partit Popular sobre el 155, no hem acabat de saber massa bé si es tractava de convocar eleccions ràpides o no, d'intervenir o no, d'aturar el 155 a canvi d'eleccions o no.
Vull dir, els socialistes i el senyor Iceta s'ha expressat clarament, el PP sembla tenir les seves interpretacions més dubtoses sobre aquests acords. La qual cosa demostra que cal seguir exigint, que cal seguir apretant i que cal recordar, quan es fan determinats pactes o negociacions, aquell vell proverbi rus que deia que quan vas a dinar a casa del diable convé portar una cullera amb el mànec ben llarg. Perquè les negociacions amb el PP segurament no són fàcils. Però ningú ha dit que això havia de ser fàcil. En qualsevol cas, és qüestió de seguir apretant i de seguir exigint. Si mai tirés endavant, l'aplicació del 155 anunciat no només soscavaria les llibertats democràtiques, començant pel dret de representació d'aquest Parlament, sinó que seria qualsevol cosa menys que una plàcida operació de reconducció de la maquinària autonòmica. Els antecedents i l'entorn del 155, l'actuació policial de l'1 d'octubre, els empresonaments, les causes judicials en curs, tot augura un crescendo de conflictes. I aquests dies, mestres, bombers, Mossos, periodistes ja han expressat el seu rebuig a la intervenció de l'Estat. Abans mateix que s'apliquin les mesures anunciades, el control burocràtic que ja actua de les finances de la Generalitat està escanyant dramàticament en aquests moments empreses del tercer sector i entitats socials que atenen milers de persones en situació de pobresa o d'exclusió. És fonamental, per tant, com diem, que totes les forces democràtiques ens retrobem en un clar rebuig del 155, però també en l'exigència de responsabilitat al govern i al seu president. Cal fer un pensament i canviar de rumb davant l'evidència d'un fracàs. Europa, és cert, va quedar xocada per les imatges de l'1 d'octubre, però no reconeixerà cap declaració unilateral. Un referent de l'opinió pública europea, com Le Monde, fustigava aquesta mateixa setmana, titllant-la de demagògica, la pretensió d'equiparar l'Espanya actual, malgrat dèficits democràtics i actuacions reprovables, amb la dictadura franquista. Aquestes simplificacions no ajuden ni construeixen majories. No hi ha un enamorament de la Unió Europea a la causa de la independència, ni tampoc hi ha secessió low cost. I permetin-me fer un parèntesi que em sembla obligat, adreçant-me al senyor Junqueras. La fugida d'empreses n'és la prova, també s'ha dit aquí, però permeti'm que li digui que em sembla escandalosa la seva manera de minimitzar els efectes nefastes d'aquest èxode sobre l'activitat econòmica i l'ocupació. Ens diu que si bé és cert que moltes empreses marxen, hi ha moltes més que es queden. Considerant, senyor Junqueras, que les entitats que han iniciat el trasllat representen el 30% del PIB català, ben bé podríem dir que això ve a ser com si vostès ens digués: m'han seccionat la femoral, però la resta del sistema circulatori està en perfecte estat. I li dic això perquè vostè és avui en dia, i en la jornada d'avui, el més abrandat defensor de tirar pel dret. Si mostra vostè la mateixa responsabilitat en la gestió de l'economia com en la gestió dels afers del país, anem aviats. President, li ho tornem a dir. No hi ha un mandat del 1 d'octubre que va ser la mobilització d'una part només de la societat catalana. Però en aquest moment pensem que el que cal no és donar respostes emocionals a la política del PP o a la bunkerització del PP, ni tan sols a la cridòria que de vegades sentim també des de Madrid per part del senyor Rivera, animant: vinga, som-hi, endavant, també anar por ellos. No es tracta de galvanitzar una part de la societat ja convençuda de la idea de la independència, i encara menys d'arrogar-se la condició de poble, desqualificant com a no català o no democràtic tot allò que se situï fora del perímetre de l'independentisme oficial. Avui també n'hem vist una mica un tast. És hora, com li diem, de concebre una estratègia d'àmplies majories i de complicitats. Si ens oposem amb fermesa a una DUI és perquè, per damunt de tot, ens cal conjurar el perill d'una fractura irreversible de la nostra societat. I aquesta és la primera condició per poder defensar eficaçment l'autogovern. Més encara, és la condició per poder construir escenaris de decisió democràtica en què el poble de Catalunya es pugui pronunciar realment sobre el seu futur. Val a dir que arribi a obtenir un referèndum pactat i reconegut. Nosaltres pensem que la taula per la democràcia, aquest exemple de retrobament i de col·laboració d'entitats tan diverses, ha estat capaç de promoure mobilitzacions tan exitoses com la jornada de vaga del 3 d'octubre o la manifestació de dissabte passat en solidaritat amb els presidents d'Òmnium i de l'ANC, que de fet va esdevenir la primera gran protesta ciutadana contra el 155. Aquesta, em sembla, que és una de les expressions més apropiades, un dels millors models, per construir des de la societat civil l'entesa transversal que en aquests moments necessitem.
I en l'àmbit polític i institucional, des de les diputacions, des dels ajuntaments, toca seguir plantejant aquelles exigències que facilitin amplis consensos de la diversitat de les sensibilitats que estan representades. Posicionar-se contra les mesures del 155, posar de relleu les seves afectacions negatives en la vida de la població, mantenir la pressió en defensa de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, exigir la retirada dels efectius policials desplaçats a Catalunya, insistir una i mil vegades en la necessitat d'obrir vies efectives de negociació. De fet, les resolucions que proposarem nosaltres demà al ple van precisament en aquest sentit. I vaig acabant. Van també en el sentit d'obrir vies transitables per fer efectiu el dret de decidir en el nou temps constituent que l'actual crisi d'Estat ha posat a l'ordre del dia. El 155 anunciat pel PP ja plana com un camí obert cap a l'arbitrarietat i l'autoritarisme generalitzat. En un mot, ens oposem frontalment a l'adopció i al desplegament de l'article 155, però alhora diem que les institucions i les llibertats catalanes no es podran defensar des de la unilateralitat. La DUI no pot ser la resposta al 155. Ho és, per contra, la recerca de la unitat i de la cohesió social. Ho és la recerca d'escenaris de diàleg. President, insistim, faci el que està avui en les seves mans per preservar l'autogovern. Aquest és el seu primer deure com a president de la Generalitat. Moltes gràcies.